Bé, doncs com cada any, a l'Eina col·laborem amb la ANC i l'Òmnium en la penjada d'estelades que es du a terme el dia 10 de setembre al vespre. I doncs us convidem a venir, això, el dia 10, a 2:45 de la nit, aquí a Marquès de Tamarit, per omplir tota aquesta avinguda d'estelades. Bé, també recordar-vos que el dia 11 se fa gran mobilització a Tarragona, Barcelona, Salt, Berga, Lleida, i en aquest cas volem omplir la Rambla de Tarragona i per això us animem a que us apunteu tant al Forn Noguers, a la Perla i omplim aquests autobusos d'aquesta gran mobilització. I també el dia 11, per la Diada Nacional, a les 9 del matí, aquí, a Marquès de Tamarit, es farà la Issa de l'Estelada, a la rotonda que toca amb la piscina, donant d'alguna manera el tret d'inici d'aquest any que ens ve, aquest curs polític 2016-2017, on ens espera una intensitat política molt alta, on l'independentisme ens hi hem d'educar més que mai, donant suport al govern i al Parlament amb aquestes lleis de desconnexió que s'han d'aprovar, esperant que l'any 2017, la Diada de 2017, la puguem celebrar ja no a la Catalunya autonòmica, sinó a la República Catalana.